Sona una cançó. Mil graus al veure com les riqueses dels més rics creixen. 1000 graus al veure com les pobreses dels més pobres creixen. 1000 graus al veure que un no pot fer res. Que està sempre damunt de nosaltres i dins nostre, com vol. El lloc, atrapant-te en qualsevol cau que trobes, davant de qualsevol moviment de tardor, tallant els genolls, tallant els genolls, tallant els genolls. No, així ja no hi ha històries al costat del foc, eh? Seria tan bonic només viure mitjos dies. O no existir otros días. Els dies de fer. Y no por mí, ni por ellos, ni por vosotros, sino porque ¿quién paga los platos rotos?